Però anem a veure una, que aquesta sí que és boníssima, a Olot. Anem a veure el que va passar exactament a un pont d'Olot que... Pont de Sant Roc, aquí el tenim. El pont de Sant Roc, aquí el tenim. Mireu-vos. Mireu la finestra de la dreta, que tota la vida portava... Noteu una coseta estranya, aquesta finestra de la dreta? No veieu que hi ha... Sí, algú ha posat un vidre, un vidre, i tots aquests ocellots que portaven tota la seva vida passant per aquest ull d'aquest pont han caigut morts. Aquí n'hi ha una dotzena de totes les espècies. Aquí tenim un tord, han xocat aquests ocells, aquí una merla, una femella de merla, han impactat terrible. Però un vidre allà és molt estrany. La pregunta és, caderneres mortes, i això, insisteixo, només en un petit, una mallarenga carbonera, és a dir, ocells fins i tot protegits, que ens estem gastant els diners per protegir-los. I tu com ho vas trobar, això? Això, un dia, és un espectador dels Matins que ens envia aquesta notícia, ha fet un blog que... Aquesta és la imatge de les galetes, de la casa de galetes Birba, no? Exacte, és el Pancho Pou. No. Perdó, és que em recordava, és veritat, és Camprodon, sí senyor. Aquest és un pont d'Olot que el Pancho Pou rep aquesta notícia, fa un apunt en el blog i m'ho envia. I em diu, escolta'm, què et sembla de tot això? I jo vaig dir, què em sembla? És a dir, qui se li va passar pel cap posar un vidre... Sí, ens hem posat en contacte amb l'Ajuntament d'Olot. L'Ajuntament d'Olot no en tenia constància d'aquesta actuació, que va ser per un estudi d'arquitectes que ha fet una actuació sobre el territori. Jo no sé amb quin objectiu. Com pot ser que no tingués constància? L'Ajuntament d'Olot assegura que no en tenia constància. Que truqui al vidrier. Mai la tenen, i si la tenen diuen que no la tenen. Però un moment, això vol dir que els ciutadans poden anar col·locant vidres als ponts? Es truqui al vidrier. En qualsevol cas, això és un exemple del menysteniment i de la distància que hem agafat amb la natura. Aquesta percepció de la natura com un atrezzo de les nostres idees brillants, com posar-li un mirall amb un vidre que porta segurament des del segle XI o des del segle XII, passant els ocells tota la vida per allà, i de cop i volta per un ocell estimbar-se contra un vidre, ha de ser terrible. Però això dius que era un... A mi em va passar l'altre dia amb el cotxe. Uns arquitectes... Què et va passar? Anàvem per l'autopista i un ocell es va estimbar. És un accident. Això és un accident. Però aquests arquitectes... L'impacte va ser horrorós, eh? Perquè fa més mono. Textualment... Si no es veu. Però és que és curiós que van a un senyor fent Però és un vidre o és un mirall? Us haig de dir que la resposta... L'apunt que em fa la Raquel, que ha parlat amb els arquitectes, és que els arquitectes estan molt afectats per aquest tema, perquè no havien previst les conseqüències de fer aquest muntatge, i m'ho crec. Perquè moltes de les accions que fem contra la natura, contra la fauna en concret, és per desconeixement absolut. No tenim... No sabem... Però per què hi van posar? Ho van posar segurament perquè en aquell moment volíem fer... Mira, posarem un mirall... Aleshores el nen pregunta per què no en fa. El que és inquietant és que un senyor va anar a prendre mides. I ho va posar. I segurament va pagar, mentre estava recollint les eines i ja estava marxant, ja va caure el primer vidre roig. Va pintar aquelles esses de... Però ho hem resolt, oi? Ho hem resolt. Gràcies als Matins. Gràcies. Gràcies a vostès i gràcies als espectadors que ens va fer arribar aquesta fotografia. És molt important que els espectadors... Gràcies per la vostra col·laboració.